Aquest cap de setmana, el camp de futbol municipal Ricard Ginebreda ha acollit de nou la Lliga Estatal de Futbol 7 per a gent amb paràlisi i dany cerebral. Es tracta de la 5a edició i hi participen 7 equips integrants de Catalunya, la Comunitat Valenciana, Madrid, Màlaga i Extremadura. Un torneig que va celebrar les primeres jornades a Alacant i finalitzarà a Madrid amb la final. Bàsicament estem aquí a la tercera i quarta jornada de la Lliga Nacional de Futbol 7 de la Federació Espanyola de l'Esports amb gent amb paràlisi cerebral i dany cerebral. Llavors això, doncs aquí fan dues jornades, vam fer-ne dues a Alacant, en farem dues a Extremadura i finalment a Madrid en farem dos més, les finals. Hi participen dos de Catalunya, que som el Disport i Pineda, que es diu Adiam, que és de Pineda Mar, un altre de dos de la Comunitat Valenciana, que són l'Hèrcules i el Llevant, un de Madrid, que és el Rayo Vallecano, un de Màlaga, que és l'AM de Màlaga, i un de Extremadura, que és la selecció extremenya. Aquesta jornada des d'ahir a tarda, des de les 4, fins avui a les 2. És en format lliga, és a dir, les primeres jornades farem format lliga, i a Madrid, que són les finals, els 4 primers s'enfrontaran en un playoff pel títol i els 3 últims en un playoff per jugar pels últims jocs. La paràlisi cerebral té moltes afectacions que bé es poden traduir en intel·lectuals, físiques o bé un combinat entre les dues. David Trepat va començar a jugar a futbol amb 16 anys. Ara en té 25 i és el porter i el president de Disport Futbol Club, una feina que sovint no és gens fàcil. Bueno, és complicat, perquè tenim que molta gent, costa molt que ens trobem suports, els professionals, quan toquem a la porta, no responen, i costa molt trobar patrocinadors, però bueno, també hi ha molta gent amb molta il·lusió per tirar això endavant, i per tant, bueno, doncs, la il·lusió crec que compensa la falta de ganes de certs clubs en no col·laborar. I bueno, de fet, vam tocar a la porta de Barça i Espanyol i no van respondre. Van decidir que no era la seva línia estratègica. I això que, és a dir, que som un club que a nivell econòmic no calen molts recursos i que aquests clubs podrien assumir, però no volen assumir-los. Tot i això, els resultats ho compensen de llarg. Sí, sí, no, nosaltres, és a dir, cada any que passem doncs és una il·lusió perquè podem, bueno, per això podem fer que molts nanos i joves amb discapacitat puguin jugar a futbol, per tant, nosaltres seguirem treballant fins que no tinguem més remei que tancar barraca, però esperem que això no passi, que arribi un moment que els clubs importants s'adonin que també han de donar suport a aquest tipus d'esport. En aquests moments, la Lliga es troba al seu equador i els equips mostren un gran nivell esportiu. Els propers partits tindran lloc el cap de setmana del 30 i 31 de març a Càceres.